Jo no sé què és el que passa, però sempre que governa la dreta, o com en aquest cas, en coalició amb la ultradreta ultramuntana, s'origina un grau superlatiu d'enveja envers el veïnat del nord, bé siga per raons econòmiques, o com en aquest cas, socials, culturals, polítiques, o perquè l'abuela fuma o hi ha mistos encesos. A aquesta gent, quan ostenta el poder, els resulta impossible deixar de banda aquesta nafra endèmica, perquè se senten inferiors, al contrari que sol passar quan hi ha responsables polítics més progressistes. La gent del nord, sempre ho he dit, per als nostres iaios eren germans. Per als nostres pares els tractaven com a cosins germans. Per a nosaltres són els cosins del nord. Però per a les generacions de demà sembla que hi ha molt d'interès perquè siguin considerats com a gent a la que li agrada la fruta.